En aquest apartat d'aquí, que considero molt important, considero molt interessant, hi ha un apartat dedicat a Edison, amb el seu tinfoil, el seu primer fonògraf, de resultes d'un dibuix que hi ha en aquest llibre holandès del gramòfon. Ara us el busco i us trobaré en Thomas Alva Edison amb un fonògraf igual que aquest, exactament igual que aquest, l'únic que aquest té la bocina de més. Té la bocina de més. Lo de més, tot això d'aquí, allà on porta el diafragma, tot és exactament igual. Lo qual, em penso que no m'erraria de gaire si dic que aquest fonògraf està fet per l'Edison, als tallers de l'Edison, a Menlo Park, a West Orange. Això anava de la següent manera. Edison, el que va fer va ser separar el diafragma aquest, posar-hi una fulla d'estany nova, que aquesta és molt arrugada, veieu? Així és, enganxat per l'altra banda, aplicar-hi el diafragma i començar enraonant aquí, en la bocina, i gravar-ho. Diuen que les primeres paraules que va dir el fonògraf varen ser: aló, aló, aló. Mary, la negra, tenia un xaiet, llest com una centella. Cada cop que obria la porta, el xaiet s'anava amb ella. A. Aquestes són les paraules que diuen que va dir Edison, les primeres paraules que s'han gravat al món amb un fonògraf, i si és veritat, i si no és veritat, aquí queden, alabat sigui Déu. El cas és que una vegada havia gravat la paraula en el cilindre, ell va descobrir, l'Edison, que de resultes d'uns estudis que havia fet Charles Cros, havia arribat a grafiar el so, a dibuixar-lo sobre un tambor, havia arribat a fer-ho. Llavors va dir, si realment el so són unes vibracions de l'aire, i aquest aire fa vibrar una membrana, que aquesta membrana fa vibrar un estilet que dibuixa el so sobre un paper, també aquesta membrana de mica, posada aquí al diafragma, em farà vibrar, em farà fer uns puntets aquí en la fulla d'estany, uns puntets, unes petites marques, unes petites senyals aquí en la pantalla. Llavors va ser quan va embolicar l'estany en el tambor i va gravar el que us acabo de dir de Mary la negra i tot això. Llavors ho va separar-ho, va tirar enrere i va tornar a tirar endavant. Evidentment, el fonògrafo, calculeu amb quina qualitat devia reproduir el aló, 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 Mary la negra tenia un xaiet, etc. Però ja teníem el fonògrafo, ja el teníem inventat. Immediatament Edison va intentar posar imatge en el fonògrafo, que és el que us he explicat quan us explico del kinetoscopi, que va fer un kinetograf a partir del fonògraf i va fer un kinetoscopi a partir del fonògraf que no va anar bé, i llavors va començar a utilitzar la pel·lícula de 35 mil·límetres perforada, i allò sí que va funcionar perquè heu vist com funcionava el kinetoscopi. Vull dir, a partir d'aquí, a partir del fonògraf, a partir del tinfoil, aquest que us acabo d'ensenyar, pràcticament podem dir que va néixer el cinema. Vull dir, és un altre dels embrions del cinema, un altre dels punts per als quals, una altra de les fites per als quals va haver de passar aquesta petita gran història del cinema. Això és molt important. Aquí va fer un altre. Aquest, per el que es desprèn del llibre, doncs deu ser americà. Aquest em fa l'efecte que és europeu, no ho sé exactament, però aquest ja està més ben fet, és posterior, i aquí ja n'hi ha un de comercialitzable. És un dels primers fonògrafos que es van fer comercialitzables, que és el GEM, és GEM, i el model A, que portava aquest tipus de bocina cònica, molt estreta, i aquest sí que us el puc fer sentir, que anava amb un cilindre de cera col·locat aquí,
Això que sona és la cabalgata de les Valquíries, d'en Wagner. Ara li tinc de donar més cordes si vull que soni bé. Li havia donat poca corda i s'acabava. Hi ha uns fonògrafs que van amb el sistema Edison, fonògraf, fixeu-vos que sempre he dit fonògraf, sistema Edison, que són un pater de la casa Pater, eren dos germans, un feia cine, un feia aparells de cine i l'altre feia aparells de música. Per això hi ha un cartell, un famós cartell de la casa Pater, que hi ha els dos germans, que un porta un fonògraf a les mans i l'altre porta una màquina de cine, potser l'haureu vist en algun puesto. I allà n'hi ha un altre fet per la casa Colúmbia, aquell de l'esquerra, aquell més gros, que té la trompa més grossa. I aquí, com a curiositat, un dia per França, que sempre vaig amb carreteres estretes quan tinc temps, bueno, carreteres estretes, vull dir carreteres de no gaire pas, perquè vaig trobant brocanters, i vaig trobar aquest cilindre, que és un cilindre per un fonògraf d'alta fidelitat. És un cilindre també de cera. Em va fer gràcia perquè posa cilindres Pater i posa número 3927, no té cap importància, però aquí posa Chansonet, Amour de Trottin, Chanté pour Mayol. I dic, home, doncs guaita, el compraré, és per un congènere meu, encara que està en Vigré, que jo soc Mallol amb ella, però bueno, vull dir, aquí queda. Edison era un gran tio, però una de les virtuts que tenia Edison era que es va saber rodejar de gent bona, un dels quals va ser en Dixon. I en Dixon era el que li portava a cap tots els invents de l'Edison, o una gran part d'invents de l'Edison. Però l'Edison, conforme es va anar fent gran, es va anar tornant un caràcter agre, com vau pogut comprovar amb el kinetoscopi, que en els fotogrames en dos fotogrames de la pel·lícula hi posa que, ojo, no em copieu les pel·lícules perquè és un delicte, vull dir, sempre anava molt tanto. Se li va tornar el caràcter molt agre i pràcticament es pot dir que el Dixon no el va poder aguantar més, perquè només es dedicava a pleitejar. Va fotre el camp i se'n va anar a l'RCA Victor i es va associar amb un que es deia Berliner, que era d'origen alemany i a més es deia Berliner. I aquell havia inventat un sistema que en comptes de ser un cilindre era una placa, un disco. I aquell va dir que, esclar, el disco és el que ha prosperat, en canvi el cilindre s'ha anat de cul, s'ha anat de corcoll. Per què? Perquè el cilindre és de més mal emmagatzemar, és molt més fràgil que la placa, tot i que les plaques de pedra són fràgils, però és de més bon emmagatzemar. I va intentar posar al mercat, que havia patentat, el que passa que si no l'Edison el perseguia, un fonògraf. Compte que he dit fonògraf equivocadament, havia d'haver dit gramòfon, i va inventar un gramòfon, que és aquest d'aquí, que anava en placa, que no anava més bé i aquesta és la marca d'un cartell francès que és His Master Voice, la voz de su amo, la voix de son maître radio. Aquest cartell. I possiblement us preguntareu, i aquest gos què hi fa aquí? Per què hi ha el gos? Per què varen posar aquesta marca del gos? Aquesta marca del gos la varen posar perquè un senyor que va comprar un fonògraf d'aquests, un GEM o un estàndard, un d'aquests, i quan va ser a casa es va gravar la veu i llavors el gos, quan va sentir la veu de l'amo, diu que va posar un posat així com posen els gossos amb el cap de canto i l'home es va pensar que era que reconeixia la veu de l'amo. Possiblement no era així, possiblement era que el gos va sentir un soroll que no havia sentit mai i esclar va posar una atenció especial en el fonògraf. I li va anar a oferir la idea de fer un logotip amb el gos i el fonògraf de cilindre.
I l'Edison se'l va treure de sobre, i què cony m'explica aquest tio. I llavors, quan en Dixon se'n va anar i van muntar el Berliner, se'n van recordar d'aquell tio, el va anar a buscar i li va, diguem-ne, prendre el logo. I llavors es va fer el gos, que es diu Nipper, es deia Nipper, el nom de l'home no el recordo, el Nipper, amb aquesta actitud d'estar escoltant la voz de son maître, la voz de su amo o his master's voice. I aquí hi ha el Prócer, hi ha un bust de bronze de l'Edison, que ja la seva edat avançada, però està molt ben fet i està molt maco.